La companyia Inspirats estrena a finals de mes la seva quarta obra, Soc un Giop. Es tracta d'un text inèdit escrit per Eva Cervelló i amb l'humor com a principal ingredient, igual que les seves precedents. Hi participen una desena d'actors i actrius i l'argument gira entorn d'una família oportunista atreta per una important suma de diners. Giop és una paraula inventada al sentit de la qual es desvetlla al llarg de l'obra. Família, que és una família que bueno, és una mica així com aprofitada i té ganes d'aprofitar-se d'un ajut que dona el govern per les persones doncs, que es volen sotmetre a una teràpia, d'una doctora que és una prestigiosa psicòloga. Llavors aquesta teràpia representa que en una sola sessió les persones van allà i es curen. Llavors és superrevolucionària i els voluntaris que s'hi volen presentar reben una subvenció de 10.000 euros. Llavors aquesta família, que és una aprofitada, doncs vol fer-se passar per qui no són per cobrar la subvenció. Soc un Giop s'estrenarà al Teatre de la Santa Creu el dissabte 26 de novembre. Es representarà també diumenge 27 i el cap de setmana del 3 i 4 de desembre. Les entrades a 10 euros es poden comprar al perfil d'Instagram Som Inspirats. La companyia celebrarà el desè aniversari l'any que ve. En aquest temps ha estrenat Oli de Coco, Qui no vingui és que s'ha mort i Pim Pam Pum, totes creacions pròpies.